Bon vespre, oxigenats! Segur que us estareu preguntant que què hi faig aquí en plena ciutat i no a la natura. Doncs és que, com sabeu, demà és Sant Jordi i us hem preparat un capítol molt especial, ple de llibres, com no podia ser d'altra manera. Tindrem grans llibres de referència, novel·les, llibres infantils, d'altres de més tècnics, manuals, guies, miniguies... Vaja, una mica de tot i per tots els gustos. I tot això us ho presentaré des d'un lloc que, si us dic que és un oasi ple de llibres i altre material de natura situat al bell mig de Barcelona, estic segur que molts de vosaltres sabeu de què parlo. Efectivament, entrem a l'Òrix. Us hem volgut preparar aquest capítol especial de Sant Jordi perquè des d'Oxigenats sabem que, generalment, els naturalistes, a part d'encantar-nos estar a la natura i gaudir-ne directament, hi ha una altra cosa que també ens agrada molt i és disposar d'un bon llibre, que ens ajudi a entendre-la encara millor. I per això hem demanat a llibreters de tots els racons del país que ens recomanin un llibre pels oxigenats. Hola, molt bones oxigenats. Soc la Meritxell de Naturallibres, la llibreria d'Alins, aquí al Pallars Sobirà, al Pirineu, i us vull presentar la Xisca. La Xisca és una ovelleta pallaresa que té un problema, i és que aquest any no li rebrot la llana. I clar, llavors les seves amigues del ramat hauran d'ajudar-la. Xisca que tremoles és l'últim llibre que ha dibuixat la Vanessa Freixa amb la Marina Cabanis i és el llibre que us recomano aquest Sant Jordi per regalar als més petits de la casa. Recomanar aquest llibre, El batec del bosc, de Peter Wohlleben. Peter Wohlleben és una institució en temes relacionats amb els boscos i la protecció de la natura. Recordareu els seus llibres La vida secreta dels arbres o La vida interior dels animals. En aquest cas, en el batec del bosc, el que vol explorar una mica és els lligams que hi ha secrets entre l'home, els éssers humans, i la natura. Us presento el conte de la Maria, la trementinaire. L'hem escollit perquè posa en valor els coneixements de les herbes remeieres que podem trobar tots nosaltres quan anem al bosc en el nostre entorn. Aquest any, la Maria acompanya la seva mare, perquè la seva àvia ja és molt gran, a recollir aquestes plantes remeieres per poder fer ungüents, olis i xarops. Soc la Sílvia de la llibreria 22. Aquest Sant Jordi 2021 us vull recomanar Si vens a la Terra, on aquest personatge explica tot el que trobarem al nostre planeta a visitants exteriors. Hola, soc Montse, de la llibreria Pont del Grau d'Amposta, i us voldria recomanar per aquest Sant Jordi 2 llibres sobre les nostres terres. Les terres de l'Ebre i el Mediterrani encisadores i el Delta de l'Ebre al plaer dels sentits, amb unes fotografies fetes per Vicent Pellicer i Oller que són precioses. Us ho recomano de tot cor. I, evidentment, estant a Òrix no podíem acabar aquestes recomanacions sense demanar-li al Francesc que ens faci la seva recomanació. Doncs sí, des d'Òrix ens agradaria recomanar-vos 3 llibres força diferents entre ells i en 3 llengües. El primer és una guia de les aus urbanes de la ciutat de Vitòria, molt interessant perquè a part de descriure cada espècie com és i també una mica les seves plomes, quin és el seu niu, si fan servir caixes niu. Després també aquest que es diu El batec del bosc, que seria un llibre més de lectura relaxada, de diumenge a la tarda, per començar a entendre, amb bases científiques, per què és tan bo el contacte amb la natura i en particular amb els boscos i els arbres. I l'últim seria una mica per als més especialistes, per aficionats avançats a ornitologia. Un llibre que parla de la identificació d'ocells passeriformes en vol. Imagineu-vos, amb moltes fotografies, il·lustracions molt interessants i també referències al seu cant i a la descripció. Què et sembla? Quina paradeta de llibres que hem muntat? Brutal, espectacular. Això demà triomfareu segur. Esperem-ho. Doncs mira, jo haig de marxar ja, o sigui que et deixo tot Òrix per tu. Vinga, fins aviat. Adéu. Adéu, gràcies. I ara que ja ha marxat tothom, ja em puc treure la mascareta, que ens entendrem millor. I és que m'he quedat completament sola. Buah, jo crec que això s'apropa bastant al somni de qualsevol naturalista, quedar-se amb tota una llibreria de natura per una mateixa. Ara us deixo amb les recomanacions de llibres d'alguns naturalistes de referència.
Hola, oxigenats. Jo per aquest Sant Jordi us vull recomanar un llibre que no surt cada Sant Jordi. El segon atles dels ocells nidificants d'Europa. Una obra que hem tingut que esperar des de l'any 97 per tindre el segon volum i que recull cartografia de gairebé 539 espècies d'ocells de tota Europa, des de Portugal fins als Urals russos. Una obra faraònica on han participat més de 120.000 voluntaris de tota Europa i amb una clara petjada catalana. De fet, l'Institut Català d'Ornitologia ha sigut una de les institucions coordinadores i l'editorial que ho publica és també d'aquí, Links Edicions. Un llibre totalment recomanable, de capçalera per qualsevol ornitòleg. Jo us aconsellaria aquest llibre que vaig trobar per atzar en una llibreria de Palafrugell, Biologia i mite dels ocells, en Jesús Vilaplana, del País Valencià. Relliga 19 espècies d'ocells comuns als països catalans i ho relliga tot això amb la mitologia hel·lènica, germànica, romana, ameríndia i fins i tot amb dites i llegendes populars catalanes. Fou una gran sorpresa. Jo us recomano El hombre del revés, d'Alfred Vargas, una novel·la negra molt especial perquè passa al Mercatú, a França, a la frontera amb Itàlia, però a més, perquè tota la història té de rerefons constant l'estudi dels llops i la repoblació d'aquesta espècie al sud de França. Val molt la pena. Acaba de sortir un llibre que es diu Animals invisibles, dels bons amics Gavi Martínez i Jordi Serrallonga, molt ben il·lustrats per Jonas Santamans, que explica aquests animals invisibles, que són aquests que són com mites, alguns com l'ocapi, d'altres extingits com el dodo o l'alca gegant, però també surt el llop. És un llibre molt bonic, molt ben il·lustrat, amb uns textos deliciosos per somiar encara més amb aquestes espècies que costen molt de veure. Hola, oxigenats, com esteu? M'han demanat que us recomani un llibre, ara que s'atraca a Sant Jordi, i jo us vull recomanar aquest conte, que es diu Nabresca, una abella. És de la col·lecció Animalons de Menorca, que edita el GOP de Menorca, i explica la història d'una abella que viu a Menorca, però a cada pàgina hi ha un afegit informatiu perquè la gent que expliqui el conte als infants, l'adult que expliqui el conte als infants, pot anar afegint informació a cada pàgina que passa. Llavors, quan s'ha acabat d'explicar el conte, tant l'infant com l'adult saben moltes coses que abans no sabien. Jo us voldria recomanar aquest llibre, que és L'arbre on va néixer l'home, del Peter Matthiessen. És un llibre relativament poc conegut d'aquest autor, que és sobretot famós per el llibre del lleopard de les neus. El que té d'especial aquest llibre és que és fruit dels viatges que va fer l'autor als anys 60 a la zona de Tanzània i Kènia, i realment és potser, si no el millor, un dels millors llibres que podeu tenir a les vostres mans si us agrada l'Àfrica. Només el podeu trobar en anglès o en castellà, però val molt, molt la pena. I ara coneguem, de la mà dels seus autors, alguns llibres molt diversos i interessants, amb la natura com a eix, com a fil conductor o com a excusa. Des del col·lectiu Eixarculant ens fa molta il·lusió presentar-vos el tercer volum de la col·lecció Els llibres de les plantes silvestres comestibles. En aquest tercer volum hi trobarem 22 espècies noves i aprendrem com són aquestes espècies, però també com i quan cultivar-les i com consumir-les. I ens trobem sempre 2 receptes per cada espècie. Es tracta d'una col·lecció molt especial que ens permet, de forma gràfica, però alhora amb un contingut molt rigorós, apropar-nos a totes aquestes espècies que són extremadament presents en el nostre entorn, però que desconeixem i que han de ser molt importants per poder diversificar la nostra dieta i també la nostra agricultura i fer-nos una miqueta més sobirans en termes alimentaris. Us recomanem a tots adquirir aquest tercer volum i també el primer i el segon. El podeu trobar a la pàgina web del col·lectiu Eixarculant i a més de 200 punts de venda d'arreu del país. Moltes gràcies i bona diada! Les últimes de les Filipines és un llibre que us parla de la conservació i la biodiversitat d'aquests hàbitats tan escassos a la nostra contrada mediterrània com són els aiguamolls, el litoral ben conservat i fins i tot el mar. I els seus pobladors. La meitat dels ocells de la guia depenen d'un 1% del territori. Són aquests limícoles, ànecs, ardeides, ocells marins negres o foscos que poca gent coneix. Per què estan amenaçats? Què podem fer per conservar-los? Doncs aquí us ho explico, amb una mena de raonament històric de per què són les coses com són i també amb anècdotes i qüestions divertides que possiblement, a partir del seu coneixement, ens ajudaran a protegir-los una mica més. Hola, soy Eike Freire
y quería recomendar para el programa Oxigenats y para este día de Sant Jordi una obra colectiva que he coordinado y se titula Patios vivos para renaturalizar la escuela. El texto contiene reflexiones y experiencias escritas por diversos autores con el objetivo de acercar a la infancia a la naturaleza, de conseguir que germine en sus corazones esa semilla de amor por la tierra que es tan importante tanto para su desarrollo saludable y feliz como para el bienestar de todos los seres que habitamos la biosfera. Os lo recomiendo. Un abrazo, que tengáis un buen día del libro. Hola, sóc la Fúlvia Nicolàs i he escrit aquest llibre. Es diu Zukunrua. És una paraula alemanya que fem servir els aficionats als ocells per anomenar el neguit que tenen les aus migratòries quan arriba el moment de marxar. Això és el que em passa a mi quan penso en les illes del nord. No és una guia de viatges, però també és una guia de viatges. Hi ha molt del que m'estimo dins d'aquest llibre. Hi ha ocells, hi ha ovelles, hi ha aurores boreals, el sol de mitjanit, el cercle polar àrtic. Jo espero que us agradi. Està a totes les llibreries. Si no us recordeu com es diu, podeu dir aquest llibre de nom estrany que comença per Z. L'Oxigenats no seria el mateix sense les aportacions dels petits naturalistes, que ens encanten. És per això que els hi hem demanat a uns quants que ens recomanin un bon llibre. Hola, Oxigenats, soc Nas. Aquest és un dels llibres que més m'agrada. Encara que estigui en anglès, és superinteressant, ja que parla de minerals, fòssils, mamífers, plantes, però l'apartat que més m'agrada és el de les aus. Us animo a fer una ullada a les biblioteques o llibreries que tingueu més a prop i a veure si el trobeu. Adeu, Oxigenats! Recomano aquest llibre que es diu Animalium perquè té un arbre de la vida que explica molt bé la classificació dels animals. Té pàgines per a cada família d'animals i t'explica una mica el seu hàbitat, on viuen, i amb unes il·lustracions molt boniques i molt entenedores. Hola, Oxigenats, soc la Maria i avui us vull recomanar aquest llibre. Es diu Primates. M'agrada molt perquè són petites històries de 3 dones que van a buscar ximpanzés, goril·les i orangutans. M'agrada molt perquè passen moltes aventures i estudien els animals directament des de la selva. Adeu, Oxigenats! Hola, Oxigenats! Torno a ser jo, en Lluc Terrades, i avui us vull recomanar aquest llibre, Veus d'ocells. Encara que faci 20 anys que l'hagin fet, és molt divertit. M'ha agradat molt i són petits poemes dels cants dels ocells, de Saldoni Fonoll i de Lins Edicions. Hola, Oxigenats, soc la Paula. Per aquest Sant Jordi us recomano aquest llibre, que es diu La vida amorosa de los animales. He trobat coses molt interessants que segur que us agradaran, com per exemple que les tortugues marines, si la femella posa els ous un dia càlid, la majoria seran femelles. I si els ous els ha ficat un dia fred, la majoria seran mascles. Adeu, Oxigenats, feliç Sant Jordi! I per acabar, us deixo amb algunes propostes per reflexionar sobre el nostre vincle amb la natura, o fins i tot per repensar-lo. Hola, Oxigenats. Os voy a recomendar un libro que es una verdadera maravilla. La gran orquesta animal de Bernie Krause en editorial Calandraca. Biofonías, antropofonías, geofonías, todo lo que necesitamos para aprender a escuchar de nuevo la música de la naturaleza. Una gozada, como está escrito, por un autor que pasó de ser el productor de algunos de los discos de The Doors a ser uno de los mayores expertos en música y en voces y en sonidos de la naturaleza. Que lo disfrutéis. Feliz Sant Jordi. Una aperta desde Galicia. Hola, Oxigenats, us recomano un llibre per Sant Jordi. En aquest cas és un tribut a la Tierra de Joe Sacco, que en soc fan, i parla justament de la cultura ADN, que són unes cultures tradicionals de les terres del nord del Canadà, on expliquen el llibre justament un continuat expoli d'empreses que entren a aquests territoris i que com a conseqüència d'això es carreguen la cultura per complet d'aquests llocs, d'aquestes persones, portant el que en parlen un genocidi cultural. Us el recomano molt, és una història molt dura, però que podem fer paral·lelismes en els nostres territorios. Un abrazo de bon Sant Jordi. Hola, soy de nuevo Eike Freire y quería recomendaros el libro de Rachel Carson, que muchos de vosotros conoceréis por su fabulosa obra Primavera Silenciosa.
el pequeño librito titulado El sentido del asombro. Es un libro que está lleno de emoción, que está lleno de sensibilidad hacia la infancia y hacia la naturaleza. Es delicioso, tanto si solo quieres pasar un buen rato, como si realmente quieres profundizar en el sentido y el significado de una conexión, de una reconexión profunda del ser humano con la tierra. Un abrazo a todas y feliz día de Sant Jordi. Ei, família! Per aquest Sant Jordi us recomano Rigualdi Ibèria. És un llibre fantàstic d'en Jordi Palau, editat per l'Edicions Links. Parla de la renaturalització tan famosa, però sense embuts ni intermediaris. Us ho dirà directe. Està molt bé i, a més, aprendrem a tenir perspectiva ecològica. Una obra fonamental pels naturalistes i, és veritat, us ho volia dir, pels més menuts, un bosc ple d'amor d'un altre Jordi, en Jordi Cuixart. Perquè, com diu ell, l'amor per la vida és la llibertat. I per què no, algunes recomanacions més de col·laboradors, d'amics propers i d'algun membre de l'equip d'Oxigenats, perquè tothom té bons llibres a proposar. Hola, Oxigenats! La meva recomanació per aquest Sant Jordi és el llibre Si el cel es tornés vermell, de Cori Calero, i editat per Bien Edicions. I si voleu aprendre més sobre el llibre, que és sobre canvi climàtic, la tindrem el 29 d'abril a les 6 de la tarda a la Biblioteca Casa Nova de Segur de Calafell. Ens veiem allà! Adeu! Hola, Oxigenats! Per aquest Sant Jordi, a tots aquells a qui us interessi la vegetació i l'alta muntanya, us recomano el llibre L'alta muntanya catalana, flora i vegetació, de Josep Vigo. És un llibre que es va editar fa més de 30 anys i que es va exhaurir, però afortunadament es va reeditar l'any 2008 i encara el podem trobar a les llibreries. És un llibre que tracta amb tot detall com es distribueix la vegetació als Pirineus, quines són les principals comunitats vegetals que hi ha i les espècies més característiques. Tot explicat amb un llenguatge molt planer, molt divulgatiu i amb gran quantitat de fotografies i d'il·lustracions. Bona tarda, Oxigenats! Encara que estiguem al mig del mar mirant ocells marins, us vull recomanar un llibre de Pocetany i Edicions que és de Rapinyaires, la millor guia possible de Catalunya. Els autors són en Fran Tarragón i Àlex Oller, que m'acompanyen aquí. Una gran guia per identificar rapinyaires de casa nostra amb excel·lents fotografies. Us el recomano per Sant Jordi. Bones, Oxigenats! Des del corazón de la península Ibèrica us vinc a recomanar un llibre per tots aquells i aquelles que us vulgueu iniciar en el tema del rastreig. Un llibre que es diu Huellas y rastros de la Sierra de Guadarrama, que encara que no estigueu a la Sierra de Guadarrama hi ha coses superinteressants i espècies que tenim també a casa nostra, i coses des de plomes, rastres, egagròpiles, excrements... Bé, un munt de coses. Us recomano la guia de les macroalgues i fanerogames marines del Mediterrani Occidental, perquè si voleu saber més sobre les algues i les plantes de casa nostra, aquí tenim una guia supercompleta on us expliquen tots els detalls. Doncs què voleu que us digui? Jo veient tantes recomanacions no volia quedar-me sense fer-ne algunes jo també. Especialment per a aquelles persones que us inicieu en això de l'observació i l'estudi de la nostra fauna i flora. I com que hi ha tantes guies bones, jo seria incapaç d'escollir-ne unes poques. És per això que des d'Òrix ens han ajudat a fer aquesta petita selecció. Propostes pels amants dels ocells, dels amfibis i els rèptils, dels mamífers, dels rastres, dels insectes, de la botànica i també del mar. Ja ho veieu, propostes per tots els gustos. I per aquells que busqueu una opció més lleugereta per no haver de carregar tant de pes al camp, no puc deixar de recomanar-vos les miniguies de Cossetània i Òrix amb il·lustracions de Toni Llobet i textos elaborats per experts de cada àmbit. Us animem a visitar la vostra llibreria de capçalera i deixar-vos endur per la màgia de Sant Jordi fins a trobar el vostre llibre. I si demà no doneu abast, recordeu que qualsevol dia és bo per comprar llibres i que en teniu ben a prop. No cal anar a l'Amazones. Esperem que us hagi agradat i resultat útil aquest capítol especial. Des de l'equip d'Oxigenats us desitgem una molt bona diada de Sant Jordi.